Catalans, catalanes, culers que demà xiulareu al Calderón perquè es foti l'Esperanza Aguirre. Avui m'agradaria adreçar-me molt especialment a la mainada, la quitxalla, els xurumbetlles que ens estan veient. Nens i nenes, us vull demanar perdó. Sou les víctimes innocents del sistema educatiu. Un sistema educatiu que permet que els vostres professors facin vaga cada 2 per 3, a la mínima que suprimim 2.000 professorets de no res o apugem un lleuger 66% les taxes universitàries. Nens, esteu perdent hores de classe mentre els vostres mestres fan vaga. Però, ei, no patiu, que aquí està el vostre president per fer la feina que no volen fer ells i convertir-vos en gent de bé. Vinga aquesta pissarra. Moltes gràcies, humil treballador, de classe mitjana. Comencem per les matemàtiques. Avui parlarem dels números negatius. Els números negatius són com els números normals, aquí un 1, però amb un menys al davant. Encara que no ho sembli, el món és ple de números negatius, sobretot últimament. El creixement de l'economia, el balanç dels pressupostos, el dèficit fiscal, tot negatiu. El curiós del cas és que si multipliques un número negatiu per un altre número negatiu, el resultat és un número positiu. Això és així sobretot en comunitats com Madrid. Se'n diu geomatemàtiques. Vinga, passem a la classe d'història. Som-hi, amb il·lusió. La història està dividida en 5 grans edats. L'edat antiga, que va viure el naixement d'en Duran. L'edat mitjana, quan la gent anava a cavall i tirava els pixats per la finestra. Si fos pels d'iniciativa, encara viuríem així. L'edat moderna, que ara de moderna ja no ho és tant, i l'edat contemporània que arriba fins als nostres dies. Però aleshores arriba, atenció, l'edat esplendorosa. L'edat esplendorosa que començarà ben aviat un cop em posi d'acord amb tots els partits pel pacte fiscal i en Mariadna Rajoy no tingui més nassos que acceptar-lo. Ja veieu que ho tenim tot lligat, fins i tot el nom de la nova edat. L'Oriol volia posar-li edat putilla, però jo no ho veia gaire bé. Ostres, tu, ja és l'hora. Mira, m'he lliurat de donar-vos la classe sobre educació sexual. Llàstima de bòxers color carn. Catalans, catalanes, culers que demà xiulareu al Calderón perquè es foti l'Esperanza Aguirre. Visca Catalunya. Amb il·lusió.